El passat 23 de maig obria les seves portes el nou CAP de Premià de Dalt, el CAP Víctor Català, CAP de Premià de Dalt. I bé, doncs, com bé sabeu, nosaltres ja vam cobrir la informació, vam estar parlant del tema i teníem una cosa pendent, que era parlar amb el seu director. Ell és el doctor Albert Bellvert, que avui el tenim amb nosaltres, estem aquí al CAP precisament i amb ell volem parlar una mica de com va tot. Doctor Bellvert, benvingut, què tal? Gràcies per estar amb nosaltres i atendre'ns aquesta estona. Què tal? Molt de gust i gràcies a vosaltres per atendre'm també i per aquesta oportunitat de poder-nos conèixer una mica més, que jo crec que això és sempre bo, i saber què està passant o què hi ha darrere del funcionament d'aquest equip. De fet, era un equipament molt esperat, en teníem moltes ganes, no ha estat fàcil, tant com van dir el dia de la inauguració, i estem molt contents que Premià de Dalt tingui aquest nou CAP i el doctor Bellvert al capdavant d'aquest equipament. Una mica parlar de la figura, que sempre està bé conèixer la persona que està aquí, que està portant aquest nou CAP. Dèiem que bàsicament l'especialitat seria medicina de família i comunitària, aquesta és l'especialitat. I a més, a mi m'agradaria destacar també molt la vessant solidària o la vessant de cooperació, que aquí també penso que val la pena que la coneguem. Sí, la residència de medicina, tal com comentes, l'especialitat de medicina familiar i comunitària, que vaig començar a l'Hospital Germans Trias i Pujol i posteriorment com a adjunta en el Centre d'Atenció Primària de Llefià, Badalona, doncs és el que he anat treballant una mica posteriorment, prèvia a venir aquí, a Irlanda, en una zona més rural, però prèvia a venir vaig estar en un centre d'atenció primària allà a Irlanda. I el que comentaves de la vessant més solidària, sí, sempre en els últims poder 5 anys m'ha interessat més el tema dels refugiats, quan va haver-hi la crisi de Síria, Afganistan, que hi havia molts refugiats que fugien cap a les illes gregues, en concret a Lesbos, i algunes altres a Quios. Doncs allà es va crear el camp de refugiats més gran d'Europa. I a partir d'allà s'ha anat creant aquesta curiositat o sentiment de voler fer una mica més d'ajuda envers aquestes persones. Ja sigui a Lesbos, ja sigui a Sèrbia o recentment a la frontera amb Ucrània, prèvia a venir aquí. Però penso que és un tema també interessant no oblidar el que passa fora de casa nostra. Evidentment que això diu molt. Dèiem, el 23 es va inaugurar, va posar les seves portes. Es va inaugurar una mica més tard, però les portes es van obrir el 23 de maig. A hores d'ara ja podem potser explicar una mica com està funcionant, una mica les primeres impressions, no? Sí, de moment funciona millor del que esperàvem. Llavors, les primeres setmanes han anat correctament bé. Ara comença a incrementar una mica el flux perquè la gent ja ho comença a conèixer més. Els pacients estan contents, ens està incrementant la feina, però més o menys anem bé, anem funcionant correctament i els primers passos sempre són algo difícils perquè són coses noves, però a poc anem aprenent i un cop agafem el ritme i el flux, doncs anirem tots cap a bona direcció. Una mica el que tenim aquí en aquest nou CAP, bàsicament, seria medicina general, el que seria, després també hi ha extraccions, i una cosa molt important també és pediatria, que seria tota l'àrea bàsica de Premià de Dalt i Premià de Mar en aquest tema. Per tant, això seria una mica la visió general. Especialitats ara mateix no n'hi ha. Comentar les especialitats, ja medicina de família i pediatria sí que ja són especialitats, suposo que et refereixes a que sí cardiologia, endocrinologia, aquestes de moment no n'hi ha. Això és una cosa que no depèn de nosaltres, depèn de CatSalut i s'ha decidit que de moment no hi hagi especialitats. Hi ha un tema molt important pel que fa a l'atenció primària, i és que, evidentment, les coses canvien, les visions canvien.
i s'està mirant d'una vessant diferent. Tenim altres qüestions, com per exemple la qüestió emocional, doncs una mica el que seria el benestar emocional, també doncs, fisioteràpia, d'altres qüestions que ja hem dit que mica en mica s'aniran incorporant, perquè l'atenció primària, o el que seria doncs, el que comentàvem, s'està obrint una mica i està veient que hi ha altres carències que fa falta cobrir. I aquí una mica estem en aquesta línia. Jo crec que ben aviat doncs, ja s'incorporaran aquestes qüestions, no? Sí, s'han anat incorporant, encara no acaben, no? Estem mirant com acabar de posar-los a treballar, no? Però la referent de benestar emocional comunitari, la nutricionista, un fisioterapeuta també que comença aquesta setmana. El que comentaves de la REBEC, referent de benestar emocional comunitari. En els últims anys, l'atenció primària ha tingut molt en compte i s'està tinguent cada cop més el tema de la salut mental. De fet, és un dels principals motius de consulta a l'atenció primària. I s'ha vist que durant la pandèmia han incrementat els intents de suïcidi, els problemes de salut mental. Concretament, l'altre dia comentaven en unes jornades temes més relacionats amb conflictes familiars, en l'àmbit familiar o de parella, i concretament aquests a vegades són més temes emocionals que mentals, no? Per tant, o emocionals que deriven a problemes mentals. Llavors, poder a vegades parlem molt de la salut mental i de la física, però cada cop més hem de parlar més de la salut emocional, no? Que això que aquests sentiments, com gestionar-los, que a vegades si un no els gestiona bé pot derivar en depressions, en ansietat, i això provocar més problemes mentals, no? Però sí que és interessant aquesta nova figura que mica en mica vagi tinguent més importància. Hi ha un tema, parlàvem de la pandèmia. El doctor Bellver va escriure un llibre relacionat amb el tema de la pandèmia, del coronavirus. Em sembla que es diu Putovirus o alguna cosa així, el títol. Bueno, no ho acaba de dir, però la idea és aquesta. Sí. Una mica per dir el mal que ens ha fet, a tots, a molts nivells, parlàvem a nivell psicològic, a nivell sanitari, evidentment. A nivell d'assistència primària, entenc que hi ha un abans i un després de tot el que ha passat. Suposo que ara us mireu les coses d'una altra manera i, a més, si has analitzat a través d'aquest llibre, doncs hi ha moltes coses que es replantegen, moltes coses que les mires d'una altra manera, no? Sí, bueno, aquest llibre va sortir just al començament de la pandèmia, no? I va ser com una forma d'expressar la ràbia, no? que va sorgir amb el començament de la pandèmia. I sí que llegint-lo, bueno, doncs, analitzes una mica el perquè de certes coses, no només a la pandèmia, sinó prepandèmia, el funcionament de l'atenció primària quan estava fent la residència, i que ara poder una mica postpandèmia que ens estem començant a reorganitzar és el moment i l'oportunitat per començar a fer una mica les coses de diferent forma. És el moment, és molta feina, els canvis no són d'un dia per l'altre, però a poc crec que, tot i que els professionals estan en un moment de desgast, crec que amb aquest aire nou de postpandèmia començarem a reorganitzar-nos i a motivar-nos un altre cop per fer les coses d'una altra forma i poder disfrutar tots d'aquesta atenció primària. El que dèiem, segurament hem hagut d'aprendre a reorganitzar-nos, a replantejar-nos moltes qüestions. Doncs, per tant, vosaltres des de l'assistència primària, que és el primer moment, no? El primer que d'alguna manera això la gent acudia, la gent, al primer moment que estàs en un moment crític, el tema de la pandèmia ens va espantar molt a tots, el sistema sanitari es va col·lapsar, per tant, tot plegat ha fet el que dèiem, no? Que ara les coses es vegin d'una altra manera. Sí, exacte. A veure, durant la pandèmia, davant d'un virus que era desconegut, és fàcil dir que no estàvem preparats, però bueno, sí que hi ha coses que es podrien haver fet d'una altra forma, però a vegades has de prendre decisions ràpid, no? Perquè, com hem pogut veure, la pandèmia s'ha estès a tot el món i aquestes decisions poder han fet
malgastar o desgastar els professionals i crec que ara és moment de tornar a cuidar d'ells, no oblidar el que hem viscut, perquè sí que s'han deixat algunes patologies de banda, poder en aquests darrers mesos o anys, i ara que tornen un altre cop a l'atenció primària. Llavors, els professionals ja venim d'una pandèmia que hem patit molt, però els pacients que han aguantat a casa i amb molt d'esforç, ara venen. Llavors, hem de fer un equilibri entre les dues bandes, tant els professionals com la població, per una mica tenir comprensió, paciència entre tots i anar entre tots reorganitzar-nos. El dia que vam fer la presentació, que vas fer la inauguració oficial, destacaves els professionals que estan aquí. També parlaves que la majoria són dones i que, a més, estàs molt content i molt orgullós de l'equip que forma part d'aquest CAP. Jo crec que això val la pena de destacar-ho, no? I tant, sí, el que comentava era això, precisament, es diu Víctor Català, Víctor Català, com bé coneixeu, era el pseudònim de l'escriptora Caterina Albert i curiosament, Caterina Albert s'amagava, entre cometes, darrere d'aquest pseudònim una mica per poder publicar en aquella època. Ara mateix el context ha canviat i el 90% dels professionals que estan treballant en aquest centre són dones i no han d'utilitzar cap pseudònim per amagar-se darrere de la seva professió, que és la de medicina. I és un context que ha canviat molt i del qual estem molt orgullosos i elles han d'estar molt orgulloses d'aquest canvi de context. Un altre del tema, i ja per acabar, és el tema de l'edifici. Ja sabem que està nominat als Premis FAT perquè és un edifici curiós. És a dir, el que menys t'imagines quan vens aquí és que això sigui un CAP. De fet, perquè l'arquitectura, la imatge, tot plegat, a més, és molt acollidor. Jo crec que els professionals d'aquí deu treballar molt a gust. Sí, i ara que comentes els Premis FAT, no sé exactament, però crec que és el juny, un dia d'aquests que ja sortiran els finalistes, però sí, la veritat que l'equipament, el fet de ser un edifici nou i tenir aquest plus de tenir un edifici nominat a uns premis d'arquitectura que quan entres tens com una experiència i és confortable, inclús tenim ara la música com una mica fluixeta fa que el pacient es trobi més a gust i l'experiència sigui més reconfortant. I això també, no només pels pacients, sinó que pels professionals també ho noten i aquí la gent treballa a gust, somriu i es crea un àmbit de bona vibració. I això és una cosa que hem d'aprofitar a l'edifici i mantenir aquest bon ambient de treball. Fantàstic. Doncs bé, la valoració és positiva fins al dia d'avui. Dèiem fa poquet que funciona, però en tot cas desitja molta sort en aquesta nova etapa, en aquesta nova direcció del que seria el nou CAP Víctor Català, que de ben segur que farà un bon servei a Premi de Dalt i que tots els usuaris estaran ben contents. Molt bé, moltes gràcies i esperem que a poc anem millorant i posant en marxa aquest centre d'atenció primària nou que des de fa poc menys d'un mes hem iniciat amb moltes ganes.